Gràcies, senyora presidenta. Se sent? Em crida l'atenció que demana que ens oblidem de les càmeres amb una escenificació tan estudiada. A veure, després del 24M, en els dies previs a la nostra activitat, pensàvem hi havia un debat, per favor. Hi havia un debat en els familiars, en els amics, sobre com seria, no, això de l'activitat parlamentària. I una de les conclusions a les que arribàvem, gent innocent, era que el Partit Popular se tindria que currar les propostes des de l'oposició. En canvi, hi havia altres persones més informades que ens deien que això no passaria. Ara lamento haver perdut l'aposta. Aquest és un exemple més d'una proposta per a introduir soroll a aquest Parlament, però aquesta vegada hem fet un pas més endavant. Avui estan fent un ús groller de tragèdies que afecten a milers de persones en una situació de conflicte en què, a més, té alguna responsabilitat la política exterior espanyola. Saben tot el que hi ha darrere? Els ho explicarem algun dia. Miren, sou nou vingut a esta casa, ja li deia, però ja sé qui té ganes de col·laborar amb assumptes transcendentals o qui no. I ja sé quines són les eines parlamentàries que tinc a l'abast per a, si tinc algun dubte de com el govern posarà els diners, preguntar-ho. Hi ha preguntes parlamentàries. Hi ha fins i tot, està funcionant prou bé alçar el telèfon i preguntar. I així ens estalviaríem debats com estos aquí, ocupant hores i hores en un tema que té camí de resoldre's. 200 milions, diu vostè, que el govern espanyol habilitarà en 2017, veritat, per a l'atenció dels refugiats. Molt bé. Saben vostès quan se debaten els pressupostos així? No tenien aquesta proposta, no podien esperar a fer aquesta proposta d'habilitació d'un fons de contingència en el debat de pressupostos? Clar. No, i mentrestant ocupem així un temps preciós per a resoldre altres temes. Que no tenen idees? Que no tenen idees per a la millora de la vida dels valencians? Si voleu idees, n'en tenim en esta part de la bancada. Per favor. Per cert, amnistia internacional, no amnistia fiscal. No sé en què estaria pensant vostè, Adams. Sí. Ja entendré jo, però esta vegada... Senyor Castelló... I ja se preocuparà vostè... Senyor Castelló, senyor diputat, per favor, anem a continuar. Senyor Castelló... Bé, vostès en l'exposició de motius de la seva PNL diuen el Ejecutivo espanyol ha demostrado su responsabilidad y su solidaridad ante esta grave problemática. Això quan ha passat? Perquè primer... El 1 de setembre deien que acceptaven la meitat de lo que proposava Europa, que estàvem al límit. Una setmana després, que podíem albergar així a 15.000 persones, ja se vau envalentonar. Però és que fa una setmana la premsa titulava això: Espanya rechaza el mecanisme permanent de reparto de refugiados i se suma al discurso de Orbán. En el text de la notícia, el president del govern espanyol se ha pronunciado también contra este instrumento. Todavía no hemos puesto en marcha el instrumento provisional pactado en julio. Això ho va dir Mariano Rajoy, el 15 d'octubre. Clar, la predisposició del govern espanyol és molt clara, ens queda molt clara. Vostès van registrar aquesta proposta el 2 d'octubre, quan estava aquesta proposta envalentonada de rebre a 15.000, però ara ja està dient Rajoy que preferís donar diners a Turquia i establir camps de concentració allí. Per acabar, estic quasi fora de temps, un detallet de les dues propostes presentades. Esmena de compromís. El pla d'inclusió de persones refugiades ha de garantir una vida digna a les persones refugiades. Proposta original, la del PP. Crear un fondo de contingència social para cubrir las necesidades de las entidades públicas o privadas, colectivos sociales y particulares que acojan. I aquí ni persones refugiades ni vida digna. No se referixen a les persones, se referixen al... Que anar acabant. Per què passa això? Acabe.
perquè vostès perceben l'acollida dels refugiats com una molèstia. I això és el que reflecteixen fins i tot en les seues propostes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Jiménez. Suposo que per a la rèplica, no, senyor Caballero?